Volia saludar les persones, en primer lloc, que m'acompanyen aquí a la taula. La senyora Carme Valls, regidora de Polítiques Feministes de l'Ajuntament de Lleida. La senyora Dolors Curià Torrades, presidenta de Creu Roja Lleida. La senyora Carmina Pardo Mestre, representant de Marea Lila Lleida. També havia de participar a la taula la senyora Elvira Ciutana, representant de Dones Lleida, grup feminista de Ponent, però s'ha excusat que a darrera hora no ha pogut vindre. També autoritats, públic que ens seguiu a través de la retransmissió en directe i també sabem que hi ha persones que ens estan seguint en streaming, les saludem, i també tots i totes els que esteu aquí. La veritat és que tenim una inscripció en total d'unes 110 persones confirmades, a part d'altres persones que poden entrar lliurement també a l'acte, i per tant pensem que és un nombre considerable i fa goig veure gent aquí a la sala i també els de casa. Com a vicerectora de Compromís Social, Igualtat i Cooperació de la Universitat de Lleida, em complau participar en aquesta taula de benvinguda al tercer memorial Hortènsia Alonso, Violències masclistes a l'esport, que organitzem conjuntament diverses institucions i entitats de la ciutat. Per tant, és un treball, fixeu-vos, he dit el 13è any, doncs el 13è memorial vol dir que ja fa tot un seguit d'anys que ens coordinem, que fem com un treball en conjunt, cooperatiu, que dona lloc a l'acte d'avui. Llavors hi participem l'Ajuntament de Lleida, la Creu Roja, el grup de Dones Lleida i Marea Lila. Aquí vull agrair, com cada edició, cada any, la seva complicitat i col·laboració per a la commemoració del 25 de novembre, que, com sabeu, és el Dia Internacional per l'Eliminació de les Violències contra les Dones. Ara, passaré la paraula a les persones que m'acompanyen. En primer lloc, té la paraula la senyora Carmina Pardo Mestre. I baix, vale. Molt bé, molt bon dia a totes i a tots. En principi, ja n'he excusat a la meva companya de Dones Lleida, grup feminista de Ponent. La veritat és que és un dels espais que estem contentes perquè ens trobem les dues entitats reconegudes en aquests moments eminentment feministes, que són Marea Lila i Dones Lleida, i se'm recorda l'Hortènsia, que la veritat és que era una persona que totes coneixem. Nosaltres, com cada any, com a Marea Lila, repetirem que el motiu del Memorial Hortènsia Alonso una mica qui era l'Hortènsia. I seré molt breu perquè després tindrem la sort de sentir l'Aleix, que és el seu fill, i penso que és qui més pot fer aquesta feina. Agrair a tothom, per descomptat, el fet que es continuï fent aquest memorial, perquè realment penso que continuar fent aquest memorial ens fa bones persones a nosaltres. I jo només volia dir que estem expectants a les ponències, com cada any, i un cop més volem recordar l'Hortènsia Alonso Veiga, que fou una dona que ens va donar moltes eines pràctiques i efectives vers l'erradicació de les violències masclistes. Una persona, una dona socialista, sindicalista, una dona valenta, lliure i compromesa. I jo no diria res més, només que portó el signe de no a la guerra, perquè ella també el portaria. Llavors, si voleu, ja podem passar potser a l'Aleix, perquè ara tocaria a Dones Lleida. Gràcies per la vostra assistència, gràcies a tots els que esteu aquí i, com no, a les persones que estem a la taula, a la regidora, a la Carme Valls, regidora de Feminisme de l'Ajuntament de Lleida, també a la Núria, membre Compromís Social de la Universitat de Lleida, que un any més estem aquí a la universitat, i també a la Carmina de Marea Lila. Em sap greu que no hagi pogut vindre l'Elvira, però vam estar l'altre dia amb ella i vam compartir també una mica el tema aquest que avui tractarem. Com a presidenta de Creu Roja Lleida, m'agradaria donar l'enhorabona o felicitar a totes les entitats que estem organitzant un any més per 13a vegada el memorial dedicat a Hortènsia Alonso. Les persones que la coneixien, que jo sé que n'hi ha, he parlat amb algunes d'elles, era una persona entranyable ja com a persona i la tasca que va arribar a fer a favor de la igualtat de gènere és destacable. Per tant, nosaltres creiem que aquest memorial és molt merescut i l'hem de continuar fent, encara que sigui per uns temes que haurien d'intentar estar erradicats o intentar anar erradicant. Aquest any, com bé sabeu, parlarem de la violència sexual en l'àmbit de l'esport, un àmbit més
cada any hem anat tractant diferents àmbits. És un àmbit que també va sorgint i molts de vosaltres sabeu moltes coses de les que estan passant o que estan sortint. Nosaltres des de Creu Roja també m'agradaria dir-vos que estem treballant en programes per sensibilitzar i prevenir qualsevol tipus de violència i molt especialment la sexual. En aquests moments tenim el programa dedicat a dones víctimes de violència de gènere. Sabeu que és un dia que cada dia surt a la premsa algun tema dedicat o un problema amb les dones i també uns altres programes molt específics per a infants i joves. També uns altres perquè, vulguem o no vulguem, la violència de gènere amb la dona, també qui acaba repercutint aquesta violència també són els infants, els fills d'aquestes dones o propers a les dones que pateixen la violència sexual, perquè rebin una educació efectiva i sexual que els permeti tindre o desenvolupar una vida normal o respectuosa, que veguin el que està passant. I després, ja que aquí hi ha molta joventut, també aprofito per dir-vos que tenim un programa que fa Creu Roja Joventut. Nosaltres dintre de Creu Roja tenim Creu Roja Joventut, que fa programes més especials per la joventut i duiem a terme un projecte que és d'oci nocturn, que és per sensibilitzar els joves en situacions de violència. Oci nocturn em refereixo quan es fan les festes, les macrofestes, quan el jovent sortim, vull dir, estem allí per sensibilitzar a les persones joves. Penso que és important. Tal com he dit abans, avui ens centrarem en les violències masclistes en l'àmbit de l'esport. Cada cop hi ha més persones que fan esport, s'ha posat de moda i està molt bé, que a nivell físic i a nivell mental és molt important, tant a nivell escolar, a nivell universitari, amateur, d'èlit, qualsevol tipus d'esport. I tot el tipus d'esport que s'està fent té com a objectiu mantenir un estil de vida saludable. I això vol dir sentir-se millor com a persones. Crec que també és important. La pràctica esportiva hauria de ser en tots casos un espai de benestar al 100%, lliure de qualsevol tipus de violència. Això és el que pensem, jo crec que tots els que estem aquí, però malauradament es donen casos de violència que avui tractarem. Hi ha agressions sexuals, físiques, abusos verbals, abusos de poder, situacions de sexualització, hi ha diferents tipus. Jo crec que avui els aniran tractant amb les ponències. Per tant, també voldria agrair als ponents o a les ponències que avui es faran, que seran, la veritat, molt interessants i que hem de tindre en compte. Jo, res més, agrair-vos una vegada més la vostra assistència i participeu i que us vagi, que sigui un dia profitós per a tothom. Gràcies. Moltes gràcies. Ara té la paraula la senyora Carme Vall. Bon dia a totes i tots. En primer lloc, us volia agrair l'interès mostrat en aquesta jornada. Com deia la vicerectora, la Núria, més de 110 persones inscrites demostren l'interès que hi ha sobre aquesta jornada, aquest 13è memorial de l'Hortènsia Alonso. Tenim, ja hem repetit, el suport de Maria Lila, de Dones de Lleida, de la Universitat, de la Creu Roja, però, clar, al final el que te queda és que la finalitat d'aquesta jornada continua sent la mateixa, la lluita contra les violències masclistes. La setmana passada tornàvem a fer el minut de silenci perquè tornava a haver una dona morta a Valls, i el fet que aquesta jornada continua ens recorda contínuament que la violència contra les dones, que la violència masclista no s'atura i, per tant, hem de continuar fent activitats com la d'avui. En segon lloc, també volia saludar a totes les autoritats, al meu company, al regidor d'Esports, al Jackson, però també a la Jordina i a la Sandra. Gràcies per venir i, com no, a tots els que després fareu la intervenció. També una abraçada a l'Aleix i a la Violeta, el fill i la filla de l'Hortènsia Alonso, que jo vaig tindre el plaer de conèixer i compartir algunes estones amb ella, i, evidentment, un agraïment infinit per compartir aquest record de la seva mare, que molt bé definia la Carmina, amb la qual van tindre una relació molt estreta, com també ho van tindre altres persones aquí de la sala.
L'objectiu d'aquesta jornada és disminuir, com deien, l'impacte de totes aquelles manifestacions de violències contra les dones i avançar la seva erradicació. I, per tant, aquesta 13a edició amb la qual hem tractat és que jo m'agrada recordar-ho perquè, és a dir, ho tractem, ara mirava, per exemple, el 2014 tractàvem les xarxes socials, de quina manera hi havia aquesta violència. Estem al 2024 i aquesta violència a les xarxes socials és molt més dura que ho era el 2014. Parlem de la primera que vam fer el 2012 del suport psicosocial, les malalties mentals i aquestes que fan també, que incideixen d'aquesta manera tan bèstia sobre les agressions, continuen estant a l'ordre del dia. El tema de la joventut, el tema dels neomasclismes, l'àmbit educatiu i del lleure des dels 0 anys fins tota la vida. Les violències sexuals, les violències amb fills i filles, ho veiem contínuament, la mirada aquesta jurídica i social, les violències masclistes en contextos bèl·lics. La Carmina recordava, i ara que estem tots una mica a veure què passarà, a veure aquest context bèl·lic que no deixa d'existir no solament a Europa, sinó moltes vegades en aquests països més oblidats que tenim. Quan parlem d'Ucrània tots parlem de guerra, però tenim altres països que estan en guerra des de fa moltíssims anys i allí les dones estan sent violades diàriament, cada hora i cada minut. Per tant, jo crec que el tema de la violència masclista no és un tema obsolet, és un tema, desgraciadament, que està a l'ordre del dia. Però aquesta vegada, aquest any, tractarem les violències masclistes a l'àmbit de l'esport, però no solament a l'àmbit de l'esport de les dones que fan esport, perquè moltes vegades hi ha dones que estan al capdavant o que voldrien estar al capdavant, o que són àrbitres o que formen part de la part més estructural de qualsevol entitat i que també senten aquesta discriminació i aquesta invisibilitat mediàtica per l'únic fet de ser dones. Per tant, creiem que cal canviar aquestes estructures esportives, creiem que cal canviar les condicions laborals, creiem que s'han de fer encara moltes coses. Jo crec que les ponents i els ponents que tenim posteriorment ens ficaran aquests temes damunt de la taula. Sabeu que s'està fent un tema important sobre el tema de quina manera podem abordar aquesta violència i aquesta discriminació que hi ha a l'àmbit de l'esport sobre les dones, que des de l'Ajuntament de Lleida hi ha la participació d'alguns dels grups polítics, doncs es va signar el Pacte contra les Violències Masclistes, al qual s'han adherit, ja portem més d'una 60 d'entitats adherides a aquest pacte i que aquest primer any estava enfocat principalment a la lluita contra la violència dintre de l'àmbit de l'esport. Jo poca cosa més a dir, convidar-vos, donar-vos les gràcies pel vostre recolzament, encoratjar-vos a tots i sobretot als homes, perquè moltes vegades quan fem aquestes jornades ens oblidem dels homes. Jo no vull oblidar-me dels homes perquè no ens en sortirem sense vosaltres. Estic convençuda que us necessitem per sortir-nos d'aquesta violència, d'aquesta xacra que ens matxaca cada dia. Per tant, benvingudes i benvinguts, i per mi, quan vulguis, Núria. Les teves paraules a totes, i ara donarem pas, a continuació, a un dels moments que, com cada any, més entranyables i especials d'aquest acte, que és la participació de la família de l'Hortènsia, un record per l'Hortènsia, a través, en aquest cas, del seu fill, de l'Aleix, que no ha pogut venir presencialment, però sí que ens ha fet arribar unes paraules a través d'una projecció que ara hi ha cap problema tècnic. Molt bé. Bon dia, senyora Núria Camps, vicerectora de Compromís Social, Igualtat i Cooperació de la Universitat de Lleida, senyora Carme Valls, regidora de Polítiques Feministes de l'Ajuntament de Lleida, senyora Dolors Curià, presidenta de Creu Roja a Lleida, Carmina Pardo, representant de Marea Lila, Lleida, l'Elvira Ciurana, representant de Dones Lleida, grup feminista de Ponent, benvolgut públic
assistents, bon dia. És un honor per a mi, com a fill d'Hortensia Alonso, tornar a obrir aquesta jornada i donar-vos la benvinguda a tots i a totes, a les jornades que porten el nom de la meva mare. Unes jornades que des de fa 10 anys més i tot han estat el reflex i el record del seu compromís per la igualtat de gènere i pel combat contra les violències masclistes. Excuseu-me en primer lloc a mi i a la meva germana i a mi que no puguem assistir enguany. Els dos no vivim a Lleida i enguany ens ha sigut molt difícil poder venir. M'agradaria començar aquesta salutació que sempre fem i que no ens volem perdre, i com dic que enguany no hi hem pogut ser presencialment, m'agradaria començar compartint amb vosaltres aquest llegat una mica que la meva mare va deixar en tots nosaltres. L'Hortensia, la mare, no només va ser una referent per la seva tasca com a tècnica en polítiques de prevenció de la violència masclista, sinó també per la seva capacitat d'impulsar canvis en el seu entorn, en les institucions i en la societat lleidatana, oi? Ella creia firmement en la importància de la formació, la sensibilització i la implicació activa de tots i totes en la lluita contra les violències masclistes i des de tots els àmbits. Una de les seves màximes era que la violència masclista no és un problema de les víctimes, sinó de tota la societat, oi? I per tant era fonamental començar a construir solucions des de les bases, formant, educant i sensibilitzant. Amb aquest esperit va impulsar aquestes jornades en un espai de reflexió i debat que ens permet trobar respostes conjuntes als reptes que tenim al davant. Avui ens concretem en un tema molt especial, molt concret, però alhora profundament important, que és el de la prevenció de les violències masclistes en l'àmbit de l'esport. Se n'ha parlat molt últimament, ja sigui per l'increment de denúncies que són un reflex dels casos que hi ha, però diguem que és bona cosa que cada cop n'hi hagi més. I ja sigui també per l'increment exponencial de la pràctica esportiva de nenes, noies i dones en la nostra societat, que és un fenomen que també hem de posar en valor. I és que l'esport, a tots els seus nivells, té una gran influència en la formació de valors i en la construcció de les relacions entre persones. Segurament és per això que, de fet, fem esport, en definitiva. Malauradament, també és un espai on les dinàmiques de poder, els estereotips de gènere i en molts casos la violència masclista troba racons i espais on desenvolupar-se. És per això que és fonamental abordar aquest àmbit de manera decidida i amb una sensibilitat especial. El record més viu de la meva mare és de la seva passió a l'hora de parlar d'aquests temes. Sempre em deia, per exemple, que l'esport no és una qüestió només física, sinó també és una qüestió de valors, d'educació i de construcció de la identitat. Ella sabia que només en una societat en què es respectés la igualtat i defensés els drets de les dones i les nenes en tots els àmbits, inclòs l'esport, podríem avançar realment cap a un futur sense violències. Avui, quan parlem de violència masclista en l'esport, estem parlant de situacions de discriminació, d'assetjament, d'intimidació i abús que moltes vegades es poden produir en entorns esportius, on les dinàmiques de poder són complexes i en ocasions invisibles. Però també estem parlant de la responsabilitat que tenim com a societat per erradicar aquestes pràctiques, per garantir que totes les persones, independentment del seu gènere, puguin gaudir de l'esport de manera segura i igualitària. Aquesta jornada d'avui tenen l'objectiu clar: reflexionar sobre com podem millorar les polítiques de prevenció de la violència masclista en l'esport, quines eines tenim per identificar i erradicar aquestes conductes i sobretot com podem construir un futur en què totes les persones, ja siguin jugadores, entrenadores, àrbitres o aficionades, se sentin respectades i valorades per igual. Avui tenim l'oportunitat de compartir coneixements i experiències, de debatre solucions concretes i de posar en comú estratègies per crear un entorn més segur i just per a totes. Perquè, com deia la meva mare, la igualtat no és només una meta, és un camí que hem de recórrer junts i juntes i hem d'incloure a tots i a totes en aquestes pràctiques, en aquestes experiències, per tal que tota la societat estigui conscienciada, oi? En nom de la meva família i tots els que compartim la seva memòria i el seu llegat, us agraeixo de tot cor, de veritat, la vostra presència i la vostra implicació en aquesta causa tan important. Així com que es segueixin organitzant aquestes jornades i en aquest
d'aquest caràcter formatiu. Estic segur que les aportacions i els diàlegs que tindrem durant aquest dia d'avui seran fonamentals per avançar en la lluita contra la violència masclista en esport. Moltes gràcies a tots i a totes per estar aquí, per escoltar i per fer possible que el llegat de la meva mare segueixi viu a Lleida a través de l'acció col·lectiva. I desitjo a tots i a totes que tingueu una profitosa jornada. Hortència Alonso. Moltíssimes gràcies i que vagi bé el dia. Moltes gràcies a l'Aleix per aquestes paraules que ens han rememorat el tarannà i el pensament precursor de la Hortència, que amb aquesta sensibilitat i mirada de gènere li agraïm molt que hagi volgut participar, encara que sigui a través d'una projecció. Moltes gràcies. Jo, per acabar aquesta sessió o aquest moment de presentació, volia dir que, sens dubte, aquesta edició del memorial, com sol ser habitual en els diferents anys que l'hem anat realitzant, doncs es dedica a una qüestió que és d'actualitat i que és de creixent preocupació en la societat. En aquest cas, s'ha dit ja, és l'abordatge de les violències masclistes en el món esportiu. I no només en el que és l'èlit professional, sinó també els clubs, el que es diu moltes vegades esport de base, en el pla formatiu. I és que, com s'ha reiterat també, l'esport, a banda de ser un hàbit saludable, també ens aporta valors comunitaris, contribueix a teixir llaços d'inclusió, de cohesió social i aquesta salut física i mental. Ara bé, hem de contribuir, hem d'aconseguir erradicar entre totes les persones que puguem aportar-hi la nostra contribució, que la pràctica esportiva estigui exempta de tota violència masclista. Arran dels Jocs Olímpics d'aquest estiu a París, es van publicar al voltant d'aquells dies diverses estadístiques. Algunes, tampoc no vull aquí parlar molt, ara donar moltes dades, però algunes que em van semblar eloqüents en aquell moment i que em van cridar l'atenció va ser, per exemple, que un 21% de les atletes professionals van declarar que havien estat víctimes d'abusos sexuals durant la infància i l'adolescència. Moltes a la infància. Faig un petit parèntesi que avui 20 de novembre és el Dia Internacional de la Infància i els hem de tenir molt presents també en aquests casos, que són unes de les principals víctimes, malauradament. També una altra estadística que va sortir en aquells moments i qui la publicà va ser la UNESCO. La UNESCO va fer una enquesta bastant àmplia i la persona, la responsable de la UNESCO en temes dedicada a l'esport, va sortir als mitjans dient que aquesta enquesta havia donat com a resultat que només un 23% de les institucions esportives tenien unes regles clares, és a dir, això vol dir un protocol, un reglament, que permetessin abordar aquests assetjaments, aquestes violències. Només, això estem parlant d'aquest estiu que es va donar aquesta dada per part de la UNESCO, un 23%. Això és una xifra bastant baixa. També aprofito per fer un parèntesi, com que aquí tenim gent jove i de la nostra universitat, per dir que nosaltres a la UDL ja fa anys vam adoptar una declaració en seu de Consell de Govern de tolerància zero amb les violències masclistes i, a més, tenim des de l'any 2013 un reglament. I volia dir que aquests reglaments no solament són per publicar-los i tenir-los en la web, sinó que s'han d'aplicar i, quan convé, sancionar. Això no ens ha de fer por dir-ho. Quan hi ha prou evidències i estan prou constatades, ha de recaure una sanció. Nosaltres també des de la UDL ho estem fent si ens hem trobat en algun cas que, evidentment, la universitat tampoc està lliure de masclisme i de certes violències. Bé, el que volia dir per acabar és que el que no pot ser és avançar a base de casos. És a dir, tots tindreu en ment a Simone Biles com un referent i que precisament va ser víctima d'aquesta violència, o, per exemple, la pròpia Jennifer Hermoso. És a dir, els seus casos han permès avançar, revisar protocols, instaurar noves eines, d'acord? Però el que hem d'intentar és avançar-nos,
mesures preventives, que no cal que hi hagi esportistes víctimes per poder tirar endavant i per poder erradicar aquesta violència masclista. Que no sigui a base de persones que ho han de patir i que això aleshores ens il·lumini. No, crec que en l'àmbit de la prevenció queda molt encara per fer. I precisament aquesta jornada té aquest objectiu, contribuir modestament, però sí, contribuir en la mesura de lo possible a prendre consciència sobre aquest tema, en concret que els esportistes i també les directives dels clubs, del món de l'esport, no segueixen reproduint aquestes violències i se dotin d'instruments de prevenció i de sanció quan es produeixen. Per tant, acabo dient moltes gràcies, un fort agraïment a totes les ponents per venir fins aquí avui i compartir i aportar-nos els vostres coneixements i la vostra expertesa. Moltes gràcies a totes i a tots els que participen. També gràcies a la conductora de l'acte, que no ho hem dit, ella és la periodista d'esports Eva Cortijo Martín, moltes gràcies, i també a totes les persones que ens acompanyeu avui aquí i us desitgem, de part de totes, molt bona jornada. Moltes gràcies.